Abstenció d'Independents Esquerra, el principal partit de l'oposició en una de les votacions més importants de l'any, la del pressupost municipal. Tot i trobar-hi algunes mancances, no va ser suficient per oposar-s'hi de forma frontal, perquè també hi ha aspectes que la formació que lidera Ramon Vilageliu veu amb bons ulls. Independents Esquerra està d'acord en l'augment de sous, l'ampliació de la jornada laboral de la tècnica de cultura o el creixement de beques menjador. En canvi, pensa que hauria estat necessària una partida per combatre els danys que està provocant el Port Senglar, però en troba a faltar d'altres. El tema de la sostenibilitat, de la mobilitat sostenible, el tema d'habitatge per al jovent, que se'ns està marxant el jovent, no veiem que hi hagi una, com dir-t'ho, una intenció de que això pugui ser per lo menys estudiat, no? per començar a partir d'aquí a treballar. No volem dir que no ho hàgim pensat, però que en el pressupost no ho hem vist reflectit i per tant ens sembla que votar un sí doncs no és el nostre tarannà, ens manquen coses, ens manquen partides. Com va passar l'any passat i en altres ocasions, en els darrers exercicis, la formació va tornar a reclamar un pla d'acció municipal per tenir una visió més abast de cap a on vol dirigir la seva tasca el govern de Poble Unit. L'abstenció d'Independents Esquerra, però també la de la resta de partits de l'oposició, contrasta amb el vot negatiu a les ordenances fiscals de la passada tardor. Va ser en una altra de les sessions més destacades de l'any, que donava llum verda a l'increment de l'IBI i la taxa d'escombraries.